Mig miler de bicicletes han pres part aquest diumenge en una nova edició de la Diada de la Bicicleta de Granollers. Coincidint amb la festivitat de la Mercè, el Parc Torres Villà ha estat el punt d'inici d'una trobada esportiva que ha recorregut tota la ciutat fins a acabar a la plaça de l'Església. El recorregut sortim d'aquí del parc per Agustí Viñamata, agafem el carrer, agafem el passeig de la muntanya fins a Roger de Flor i llavors ja en seguida ens posem pel passeig fluvial tot, passeig fluvial a baix. Sí que és veritat, al principi del parc firal tenim una parada infantil pels peques que s'hagin volgut inscriure i que potser se'ls pugui fer el recorregut una miqueta més llarg. Tenim una parada ja amb aigües per poder pintar una miqueta i llavors esperar els pares que acabin de fer tot el recorregut i de pujar els pares recollint els fills. En total han estat 12 quilòmetres en una prova esportiva ideal per fer en família i que serveix per donar a conèixer els beneficis de l'ús de la bicicleta. És un dia per sortir en bici, que tothom surti al carrer, un dia familiar per compartir aquesta estona que no sempre els pares dediquem als fills i està bé de tant en quant i que els pares agafin l'hàbit de sortir amb els seus fills en bicicleta, a sortir a córrer, a sortir a caminar, a sortir pels parcs, que gaudeixin de l'esport amb els fills. Aquest és el nostre objectiu. En acabar, hi ha hagut avituallament i una sessió d'estiraments per a tots els participants. La Diada de la Bicicleta s'ha inscrit en la Setmana Europea de l'Esport.